vespre, resposta contundent del govern balear a la petició d'ajuda del Consell de Menorca. Francesc Antich viatjarà demà a Maó per reunir-se amb els empresaris bijuters. La intenció és clara, deixar Eurobijú a Menorca. El president Francesc Antich s'ha compromès avui a defensar els interessos de l'illa davant la patronal bijutera. L'acord ha arribat després de la reunió de prop d'una hora que han mantingut el president del Consell Insular, Marc Pons, i Francesc Antich, al consolat de Mà. Els bijuters varen fer sonar l'alarma dimecres passat quan varen demanar el trasllat d'Eurobijú a Palma. Fa 38 anys que la fira es celebra a Menorca. De 9 famílies mallorquines rebran en els pròxims dies nins d'acollida. Durant un màxim de 2 anys s'encarregaran d'aquests infants que per diferents raons no poden quedar amb els seus pares biològics. Les famílies que ja han passat per aquesta experiència diuen que és irrepetible. El turisme espanyol s'ha triplicat a les Pitiüses en els darrers 10 anys. Els alemanys, en canvi, s'han reduït a la meitat. Els hotelers de l'illa culpen la manca de connexions aèries d'aquest descens i demanen solucions. I això no és una tintoreria. És un restaurant. És la darrera moda de la restauració a Barcelona. La idea és oferir al client una experiència diferent. D'aquí uns minuts us explicarem com trobar aquests restaurants clandestins. En temps d'esports, bon vespre, el Reial Mallorca segueix sense convèncer en els desplaçaments i perilla la seva continuïtat en zona Champions. Avui ha perdut contra el Xerez per 2-1 en un partit en què s'ha avançat a la primera part gràcies a Huevo. Minut després, Aduriz ha fallat un penal per segona vegada en 2 dies. 2 gols de Carlos Calvo a la represa han permès als locals guanyar després de 3 mesos i mig de sequera. I en bàsquet, el Via Menorca ha perdut la final de la Copa Príncep contra el Melilla per 79-72 en un mal de requart.